una producció d'Abismo FM. Vols gaudir del teu temps de lleure escoltant grans històries? Audiollibres i relats. Un podcast literalment literari. Hola, sóc en Xavi Villanueva i et dono la benvinguda al capítol 24 d'Audiollibres i Relats, el teu podcast literari de referència i espero que també el teu favorit. Quart capítol de la tercera temporada en el que et porto a un dels autors nascuts a Catalunya més respectats de tots els temps, el contista català per antonomàcia, ni més ni menys que Pere Calders. Pere Calders i Rossinyol va néixer el 29 de setembre de 1912 a Barcelona i va morir també a Barcelona el 21 de juliol de l'any 1994. És, sens dubte, un dels escriptors catalans més populars del segle XX. També va destacar com a contista i dibuixant. Era fill de l'escriptor i traductor Vicenç Calders i Arús. Calders va viure tota la seva infantesa a Sant Cugat del Vallès. El 1920 va anar a viure a la ciutat de Barcelona. Allà va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts. Més tard, va treballar com a dibuixant i col·laborador a El Diario Mercantil, a la revista L'Esquella de la Torratxa i al diari L'Avui, on va publicar el seu primer conte. L'any 1936 va publicar un recull de relats breus titulat El primer Arlequí i la novel·la La glòria del doctor Larent. Poc després de començar la Guerra Civil espanyola va prendre una postura de compromís i va començar a col·laborar en publicacions d'àmbit polític. El 1937 s'allista voluntari a l'Exèrcit de la República. Destinat a Terol, va exercir de cartògraf. Va ser capturat i ingressat al camp de concentració de Prats de Molló. Va escapar i va exiliar-se primer a França i més tard a Mèxic, on va viure durant 23 anys. Va rebre ajuda econòmica de Josep Carner i va treballar a diverses publicacions i editorials. Després del seu exili, torna a Barcelona, on va col·laborar a Canigó, Serrador, El Temps i a l'Avui. El 1984 es comencen a publicar les seves obres completes dins de la col·lecció Clàssics Catalans del segle XX. A l'any 1986 va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. De Calders convé destacar el seu estil literari, que podríem anomenar realisme màgic, doncs a partir d'un llenguatge senzill crea situacions inversemblants. I el relat que et porto avui porta per títol Àtoms per a la pau. En ell, el senyor Codina Fortiac, amo de la fàbrica de sopes de sobre Gall i Pols, intenta convèncer a l'Enric per treballar-hi a la fàbrica, a la part de química. L'Enric rep l'encàrrec de millorar la fórmula de la sopa per fer-la més addictiva i ampliar així els guanys de l'empresa. I abans de deixar-te amb aquest fantàstic relat, dir-te com sempre que gràcies per la teva fidelitat, el teu suport constant i per fer-me sentir tan i tan feliç sabent que aquest podcast t'agrada, t'acompanya i et serveix d'entreteniment. Fins al proper programa, llarga vida al podcasting i llarga vida a l'audioliteratura. Ara també, en català. Àtoms per a la pau, de Pere Calders. No poder fer el doctorat li vingué d'un través de dit. Ja tenia la idea de la tesi i estímuls molt forts per part d'un catedràtic, però així que obtingué la llicenciatura, el van cridar els pares de la Montserrat, la seva promesa. «Mira, Enric», li digué el senyor, «suposo que ja podem fer un pensament, oi?». Ell respongué que era prematur perquè la preparació de la tesi sempre s'emportaria un parell d'anys. «No em facis riure»,
La mare de la Montserrat mai no havia volgut tractar-lo de tu. La nena se'ns està passant i d'aquí a un parell d'anys ja serà granada. L'Enric es va refugiar a la situació econòmica i en la falta de pis. Està bé, va dir. Suposem que abandono el doctorat, però trobar pis vol temps i paciència. L'argument era de molt de pes, però quan s'està de desgràcia no hi valen les raons. Ja ho tenien tot preparat i el senyor replicà. El padrí de la nena posa una fàbrica a Vilatrejú, una ampliació, saps? En gran. Hi haurà un laboratori d'investigació amb vista a l'entrada al mercat comú. Tot serà a la moderna, amb torres per alçar els empleats. He parlat de tu i de la teva carrera i sembla que miraran d'aprofitar-te. Però si és una fàbrica de sopes en sobres, respongué l'Enric amb tota la vocació científica trasbalsada. Sí, tu, però és una de les més importants del país. El sobre que t'interessa és el de la nòmina i n'he tret molt bones impressions. Per parlar-ne no s'hi perd res i em faràs quedar bé. L'Enric era feble i sempre s'enganyava pensant que faria les coses amb l'ànim de no comprometre's i acabava comprometent-se. Així doncs, l'endemà mateix se'n va anar a veure el senyor Codina Fortiac, l'amo de Gallipols, una gran potència industrial. El senyor Codina Fortiac rebia les visites en un despatx enorme i tenia el costum de conservar els braços estirats amb les mans planes damunt la taula. «I què investigarà el laboratori que diu?», va preguntar l'Enric. Si vols que et digui la veritat, no ho sé. Però és que li passa alguna cosa a la sopa? No, fill meu, la tenim esmolada com un espací. Però jo no planyo mai res. I la companyia organitzadora d'empreses que porta el tràngol del planning diu que a la fàbrica hi ha d'haver un laboratori d'investigació. Doncs hi haurà laboratori. Però miri, senyor Codina Fortiac, la meva especialitat és la física. Encara que ho sigui, no és cap mal això. És més, la física em simpatitza. No sabria dir-te per què. L'Enric tingué una idea desesperada. A la Montserrat no li agradarà de viure a Vilatrejú. Que no? Les torretes la tornaran boja. Ja n'hi ha 5 d'acabades i podrà triar. Aneu a veure-les i ja m'ho sabràs dir. El dijous següent van anar a veure les torres i la Montserrat les va trobar moníssimes. L'Enric provà el truc de l'allunyament de Barcelona, però ja ho havien previst. El sou us permetrà de comprar-vos un cotxe. El temps que som ja no hi ha distàncies, digué el pare de la Montserrat. El divendres, l'Enric va tornar a veure el senyor Codina Fortiac. Però què hi hauria de fer jo al laboratori? Li preguntà. Aquesta sí que és bona, va respondre el poderós industrial, sincerament estupefacte. A mi què m'expliques? No has estudiat, tu? Doncs espavila't. Després d'una pausa, afegí. Mira, tu, jo el que tinc és pressa. El laboratori ja és fet i només cal posar-hi la tramolla. He contractat un químic i un biòleg i s'ha d'omplir el local aviat, perquè preparem un prospecte a tot color i el publicista ja em demana les fotografies. De manera que firmes tu o firma un fisiòleg que ja tinc vist. I va firmar l'Enric, amb lletra tremolosa, ple d'aprensions de cara al futur. El senyor Codina Fortiac va sacsejar el contracte per assecar la tinta tot dient: ara compra aparells que llueixin i tira el dret, que a mi no m'agraden les coses a mitges. A caixa ja tenen instruccions. A mitjan novembre, els investigadors van quedar instal·lats. Tots tres duien bata blanca amb una gallina blava brodada a la butxaqueta superior. El químic es va posar a treballar de seguida perquè ja en portava una de cap. Volia introduir clordiazepòxid a la sopa Gallipols perquè l'impacte comercial seria gros. Una sopa sedant i, a més, estimuladora de l'apetit. La gent, tranquil·la, repetiria: el problema era dissimular el sabor amarg de la droga i ja anunciar per endavant que això requeriria mesos i mesos. El biòleg es feia portar gallines del Prat, triades, les obria i se les mirava atentament.
en consumia moltes. El microscopi menja, deia. Era un xicot introvertit i circunspecte. L'Enric anava perdut. Demanà al senyor Codina Fortià que el llibre de fórmules de les sopes i el fabricant va donar-li uns cops amistosos a l'esquena. Les sopes? No me les enredeu. Això pertany a producció i tu ets d'investigació. I els cubets? Preguntà tímidament l'Enric. Van bé, van bé. Tu busca i calla, però no t'emboliquis amb coses que no entens. Total, que el sou allargava i l'Enric es va casar. El catedràtic que li feia de conseller va dir-li que podia treure partit de la situació, ja que el deixaven amb prou llibertat que preparés la tesi que versava sobre el procés de col·lisió múltiple produït per l'entrada d'una partícula carregada d'energia en un bloc sòlid de matèria, on els àtoms, apilats compactament, s'engegaven en forma de xàfec còsmic. L'Enric treballava al costat del químic i de tant en tant havia de tastar la sopa. «Encara és amargant», deia. I l'altre feia noves barreges, incansablement. I ara? Ara no té gust de sopa. S'avenien. Es van fer molt amics. I tu què fas? Va preguntar-li un dia al químic. M'interessen els acceleradors atòmics. Ep, això és perillós. Ja ho sap el senyor Codina Fortiac. No, vaig començar a explicar-li-ho, però em va dir que no tenia temps, que fes un memoràndum i que l'arxivés, perquè tampoc no el llegiria. El químic, cautament, va apartar els cassons, les provetes i el fogó de gas. El biòleg, que picava una ala de morter, es va girar en sentir que parlaven de perill, però era molt calmós i tingué mandra de preguntar què passava. Al final de desembre, l'Enric va rebre una revista americana on hi havia l'anunci d'una casa japonesa que fabricava ciclotrons portàtils experimentals per a instituts particulars i universitats. Era un prodigi científic de treball en miniatura i l'Enric s'hi va il·lusionar. «Aquests japonesos són una colla de mosteles», murmurà. Obeint un impuls irresistible, va ensenyar la revista al senyor Codina Fortiac. «Miri quina cosa més interessant!» Va posar-li l'anunci damunt un plec de papers de negocis, una mica bruscament, i l'industrial, que tenia la mà en equilibri al cendrer i va haver-lo de pescar al vol, s'acomodà les ulleres prement-se-les amb el dit índex. «No hi veig res», afirmà amb rotunditat. «Que no ha llegit el memoràndum que em va encarregar?» «Ja et vaig dir que no me'l miraria, però tu ho ves fent». «Això m'ajudaria molt». El senyor Codina Fortiac contemplà la fotografia. Va semblar-li una centrifugadora estranya. Mirar el preu en dòlars, va fer mentalment la conversió en pessetes i digué «Compra-ho!». I quan l'Enric ja era a la porta, va tirar-li una mica d'aigua a l'alegria. «No entris més sense anunciar-te. La noia que hi ha aquí fora és per això, saps? No vull que es pensi que faig diferències amb els parents». El ciclotron portàtil va arribar al principi de febrer i la segona quincena de març l'Enric va obtenir in vitro el primer bolet atòmic. Era un xicot realment llest i el químic, quan va veure que es formava la diminuta columna de fum que s'anava obrint com un paraigua, igual que les bombes franceses del Pacífic, el va felicitar. Però una trepidació alarmant trontollà a la taula i es van tombar dos alambins. «Si penses continuar», digué el químic un cop passada l'efusió, «t'hauries de fer construir una quadra a part». «No, home, jo sé fins on puc arribar. Tot està pensat en petit». El biòleg, de tota mena, volgué saber si l'Enric tenia la intenció d'insistir. «És clar que sí». «Doncs em faré fer un paravent de plom per protegir la gàbia de les gallines. Si se me'n radioactiven, m'ho engegarien tot a rodar». Van discutir una bona estona que si era millor el plom o un altre material i, finalment, van fer un projecte que sortia car, però el senyor Codina Fortiac va aprovar-lo de seguida. «Ja que hi som, que em facin un envà de sobretaula del mateix metall», demanà el químic. I també li digué que sí. El van trobar de bones. L'Enric treballava en la tesi amb la sort de poder sostenir la teoria amb la pràctica. El catedràtic protector estava entusiasmat i li augurava un èxit acadèmic, un diploma brillant.
van assegurar els aparells de laboratori amb un tres peus de ferro dissenyat especialment i s'acostumaren a les trepidacions. L'Enric era prudent, però l'esperit de recerca és llaminer. Un dia va sortir-li un bolet atòmic de la mida d'un rovelló. «D'aquí no et passis», va dir-li el químic molt seriosament. «Per a doctorar-te n'hi ha de sobres i no cal que ens tinguis més amb l'ai al cor». «Jo també trobo que ja n'hi ha prou», digué el biòleg. «El soroll m'esvalota a l'aviram». Es respectaven mútuament i es tenien afecte. D'altra banda, l'Enric era feliç, havia arribat al terme del seu propòsit i va prometre que es dedicaria a passar els apunts en net. Ja podien plegar el paravent. Com és costum, quan una tongada ve de cara, els esdeveniments favorables s'encadenen. Tres dies després, el químic va obtenir una sopa que tenia el gust exacte del model amb arròs i fideus, però ja hi havia encolomat el clordiazepòxid. El senyor Codina Fortiac no hi va entrar de seguida, es mostrava fred, però el publicista s'hi va engrescar. «Triplicarem les vendes», afirmava. «Posarem una faixa en diagonal als sobres amb unes lletres vermelles que digui Nova, i ja el tenim, sopa, sedant, aperitiva. Ens les prendran dels dits. Al darrere esmentarem algunes de les propietats del clordiazepòxid. Psicoactiu, sense efectes hipnòtics, disminuïdor dels estats de tensió i d'ansietat, benèfica acció euforitzant. Obre la gana. S'ha de patentar de seguida». El químic, que tenia la cautela dels veritables científics, advertí que calia una etapa experimental, en una àrea reduïda. «D'acord», i convingué el publicista per seguir-li el corrent, però segur que no calia. «Farem un llançament d'entrada circumscrit a la comarca de Vilatrejú. Mentrestant, em donarà temps de preparar la campanya nacional». Per arrodonir el compte positiu del laboratori d'investigació, el biòleg va descobrir un procés que permetia d'obtenir, en grau de concentració, mitja onça més de pols per cada dues peces. Aclaparat, l'amo de l'empresa els va apujar el sou a tots tres, i això que encara no feia l'any que hi treballaven. La sopa sedant aperitiva va tenir una acollida impressionant, no tan sols entre els clients habituals que la Gallipols comptava al terme de Vilatrejú, sinó que va atreure fanàtics d'altres marques. El cap de vendes estava impacient per estendre el camp d'activitats, però el químic el frenava, degut al sec professional d'observar les reaccions sense presses. Semblava un escrúpol exagerat, ja que la gent no s'estava per proclamar les excel·lències del producte. Tanmateix, l'instint del científic devia moure's a causa de profundes motivacions interiors, perquè al cap de 3 o 4 setmanes, els clients de la Gallipols, a la zona experimental, van començar a perdre el sentit de l'orientació, com aquelles tortugues radioactivades que surten a la pel·lícula Carne Mondo. De cop i volta, alguns ciutadans es posaren a caminar a recules pel carrer o sortien de casa de cantó i feien unes estranyes passes de perfil. Volien anar a l'estanc i es ficaven a la merceria, o viceversa, amb gran escàndol dels partidaris de la sopa feta a casa que havien conservat totes les facultats. Al principi, l'Ajuntament recelà que no fos cosa de les aigües, però el fenomen es va localitzar d'una manera tan visible, la pista era tan fàcil de seguir, que no hi hagué altre remei que enviar una comissió sanitària a la fàbrica Gallipols. El senyor Codina Fortiac s'ho va prendre malament, no els volia deixar entrar de cap manera. Deia que tenia tots els papers en regla, que la maquinària era un model d'higiene i que tot venia desinfectat d'origen, però que encara repicaven amb esterilitzacions exhaustives. No hi valgué res, és clar, i la comissió es ficà per tot arreu. «Veuen?», deia el senyor Codina Fortiac picadíssim. «Ja poden remenar, ja! Tanta netedat hi hagués a moltes cuines que jo sé!» No hi trobaren res, efectivament, i això que els acompanyava un analista amb un maletí negre ple d'instruments comprovadors. Al cap de molt de temps, la comissió es va rendir i ja es disculpava en nom de l'Ajuntament quan va presentar-se el químic, trasmudat, portant l'Enric de bracet. «Tinc una sospita greu», digué. «Que portin un commutador Geiger i ara...» I gairebé abraçant l'Enric, afegí.
Això et serà dolorós, però la salut pública és primer. Pensa que jo també pateixo. El senyor Codina Fortiac no entenia res i remugava que ni mai que s'hagués embolicat amb savis. Trobar un comptador Geiger i portar-lo a Vilatrejú fou cosa d'un parell de dies. El químic va guiar els tècnics fins al dipòsit de la sopa sedant aperitiva i el comptador s'excità tot just en travessar el llindar. Es van quedar glaçats. Què passa ara? Va preguntar el senyor Codina Fortiac amb un filet de veu. El químic anava a parlar, però l'Enric s'avançà noblement i digué: jo en tinc la culpa. Els meus experiments han contaminat la sopa. Maco, home, i tu tan tranquil. I ara què vols que fem? Que me la mengi tota jo i vaig de reversa tota la vida? L'Enric abaixà la mirada i volgué arribar al fons de l'amargor. Tot això i el que vindrà ja ho pot posar al passiu del negoci. El renou a la fàbrica i a Vilatrejú en general fou memorable. Els americans ajudaren molt, perquè la veritat és que per coses així es desviuen i fan miracles amb els helicòpters. Van portar especialistes i muntaren uns hospitals de campanya que sortiren retratats a les revistes més importants de tot el món. A la família, el disgust prengué proporcions dramàtiques. Sort que em cega la passió que tinc per la fillola, declarà el senyor Codina Fortiac en roda de parents. Si no, em penso que l'hauria desfet a bufetades. Home, la joventut, ja se sap, volgué atenuar el pare de la Montserrat. Res, home, res, n'hi ha per escanyar-lo. El senyor Codina Fortiac va fer una pausa teatral el temps just de passejar una mirada per totes les cares plenes de compunció. Que quedi clar, digué al final. Si no el trec a empentes és gràcies a la nena, però mentre duri l'escàndol el vull perdre de vista, que se'n vagi a l'estranger a esfumar-se. Aleshores s'adreçà directament a l'Enric, que no sabia com encongir-se prou. Per la nena, m'entens? Perquè no li caigui la cara de vergonya, t'enviaré a Suïssa com si haguessis guanyat una beca de l'empresa per a mèrits de bata blanca. Com hi ha món! Endurí encara més la fesomia i volgué riure sarcàsticament, però no se'n va sortir. De sobte, es va aixecar, agafar l'Enric per les solapes i digué: a veure si també ensarrones els set ciències del caldo màgic.